Entendre que jo ho sabera i ell no. Coses de Meriton, que enguany ha tingut paciència infinita amb un Gràcia amb números de descens, però que aquell 11 de setembre de 2019 no va tindre ni tacte ni pietat amb l'entrenador que havia fet campió, el València. Amb l'Escrivà, la veritat és que la seva experiència a primera divisió es va notar des del primer dia. Crec que tots estem remant a una, confiem i creiem que podem aconseguir competir a tope. Ja veuen, a Edgar Badia, el porter de moda de la Lliga, no se li passa pel cap deixar l'Elx. Hem parlat amb ell i ens ha assegurat que està totalment centrat en la Lliga i a salvar l'Elx. Badia és optimista i creu que la permanència és possible. Es defineix com un jugador proactiu i molt pendent de tot el que passa al terreny de joc. La possibilitat d'anar a la selecció no li lleva la son, però sap que està en l'agenda de Luis Enrique. És el Sant, el salvador de l'Elx, que ha donat punts a l'equip amb parades extraordinàries. És el líder en parades en la Lliga, 91, però Badia només pensa en el grup i és molt autocrític després de cada actuació. És el moment de més exigència de la meva carrera. Al final, no sé si el millor, crec que he tingut temporades fantàstiques a segona B, temporades fantàstiques a segona. En els més de 2 anys que porta l'Elx ha après molt dels 3 entrenadors que ha tingut, Pacheta, Almirón i Escrivà. És objecte de desig de molts clubs, però no es planteja canviar d'equip. El que sí que puc dir és que soc molt feliç a ells, he sigut molt feliç, porto, ara em sembla que són 2 anys i mig, hem aconseguit coses fantàstiques, tinc contracte la temporada que ve, per tant, no és una situació ara que em preocupi ni que m'hagi de plantejar. Tampoc li lleva la son si Luis Enrique el crida a la selecció. Badia té més de 200 samarretes de grans jugadors com Messi i de companys que admira com Nino. Segurament les que em fan més il·lusió són les dels companys, que són amb els que he compartit vestidor, amb els que he viscut experiències d'uns. I quins són els seus desitjos esportius? Guanyem el Betis, que guanyem l'Oscar i que aconseguim la permanència quan abans. Badia no té límits.